Moltes gràcies per la vostra presència. Un tema que ens semblava d'interès general i digne de ser tocat i avaluat, i diríem que valorat aquí des del CIDOB, és les noves formes de participació política i electoral. Tenim jo diria, el privilegi i la sort a Catalunya, a casa nostra, aquí a Barcelona, de comptar amb una empresa de referència, bandera, en l'àmbit del software electoral que està influint i està capacitant diferents processos electorals arreu del globus. Sens dubte, l'empresa es diu Sitel i aquí tenim dos representants, en Jordi Puiggalí a la meva dreta, en Jordi Martí a la meva esquerra, i ells us explicaran una mica més de què va, de què versa la seva feina, l'activitat de la seva empresa i quins són els elements més punyents, més significatius, més destacats, també les deficiències que pugui tenir, ja no dic l'empresa, però sí la qüestió del vot electrònic, quins perills pot deparar. Jo recordo fa uns anys trobar-me justament a Amèrica Llatina no diré el nom de l'empresa, però de parlar amb una persona veneçolana, un polític veneçolà, i em deia que aquesta empresa europea, de fet era una empresa espanyola, va fer guanyar la reelecció al president Chávez. Bé, jo no sé si és cert o no és cert, però és cert que, i ells ens ho poden explicar amb molt més abastament i amb molta més autoritat, és cert que el vot electrònic en alguns països, en alguns llocs del món, no s'ha acabat d'implementar o no s'implementa o s'implementa amb determinades limitacions justament perquè hi ha gent que entén que existeix aquest perill. Bé, jo no voldria extendre'm perquè he de confessar que no soc un expert en la matèria, més aviat tinc un coneixement molt limitat, molt concís del tema que avui tractem, però sí que crec entendre que de cara a les eleccions futures i a la participació electoral, els mecanismes que ens proporciona les noves tecnologies, sens dubte, desenvoluparan un paper preponderant. Val a dir, o val a recordar, aquí tenim representants també de la Generalitat de Catalunya, qui agraïm la seva presència, gràcies Cesca, doncs que a les darreres eleccions catalanes, si mal no recordo, només un 5% dels catalans que resideixen a l'exterior van poder participar electoralment. Bé, sens dubte això és una gran deficiència del sistema i és un problema que hauríem de subsanar no ja només en un futur estat català, sinó també a qualsevol contesa, ja sigui a nivell estatal, a nivell nacional català o a nivell europeu. Bé, sense més dilació, em sembla que ja he presentat una mica del que es tracta avui aquesta sessió, aquest cicle món, que avui parlarem del vot electrònic, doncs m'agradaria presentar els nostres dos ponents. Aquí, sens dubte, agraïm moltíssim la seva presència perquè és un tema, jo penso que encara novedós i que genera moltes expectatives i també, per què no dir-ho, doncs encara molts interrogants. Bé, a la meva dreta tenim el senyor Jordi Puiggalí, que és llicenciat per l'Autònoma, és enginyer de computació, informàtic, no em sortia la paraula, és que he de confessar que tinc el currículum en anglès, si no em sortia la paraula informàtic. Treballa a Sitel des dels orígens de l'empresa, em sembla, per tant, crec que és una persona prou informada per explicar-nos què és Sitel, que es troba a Gala Placidia, em sembla, si mal no recordo, i quines ramificacions pel món té aquesta empresa que ha crescut d'una forma, mai millor dit, exponencial. Bé, en Jordi Puiggalí, evidentment, és una de les persones que avui parlarà, i a la meva esquerra tinc en Jordi Martí, que és llicenciat per la Pompeu Fabra, si mal no recordo, per l'Autònoma també, perdó, en Relacions Internacionals, en Ciències Polítiques, i té un màster de l'IBEI en Relacions Internacionals, que és aquí al costat, o sigui que és una persona que podríem dir que també forma part una mica de la casa. Bé, jo no voldria, no sé si hi ha algun element del vostre currículum o del vostre perfil professional que voleu destacar, doncs endavant. Em sembla que començaràs tu, Jordi. Em sentiu sense micròfon?
dir, jo m'aixecaré. Millor una mica perquè tens l'streaming. I no en tens un de portàtil? No en tens un de portàtil? Perquè a mi m'agrada fer les presentacions al costat de la pantalla, com si fos un telepredicador. Perfecte. Em sents? Sí, em sents bé? Jo volia puntualitzar que el Jordi és el cervell darrere de l'empresa i jo formo part d'una petita de la força bruta, la part petita que és la força bruta, però el Jordi és el cervell darrere de l'empresa. La presentació la poses? L'hem de posar nosaltres aquí? Sí? No la tens? Espera. Tenim un petit problema tècnic. No et pots fiar de la tecnologia. És quan hi ha un silenci incòmode, doncs esperem que surti la presentació. Aviam. No sé mai fer això de F5. Deixem-me fer una petita puntualització. Parlem del vot electrònic quan estem parlant del vot per internet. El vot electrònic és la forma genèrica que s'accepta, que és la forma del futur que es vota. No hi ha una definició, diguéssim, acceptada comúment a tot arreu. Cadascú diu vot electrònic a tots els països de la forma que vota i no hi ha una definició que diguis això és vot per electrònic, inclou o deixa d'incloure. El vot electrònic considerem nosaltres l'empresa que és tot aquell vot que es fa sobre és electrònicament guardat en una màquina. D'acord? El vot per internet és el vot que utilitza l'internet com a suport. Nosaltres, la nostra empresa, som, i deixeu-me dir molt modestament, nosaltres som el Microsoft, si vols dir-ho, del vot per internet de Jordi Riu, perquè ell no ho acceptarà mai que digui això, però jo, que sóc a la part comercial, la força bruta, jo haig de fotre bombo i platillo. D'acord? La presentació està en anglès, espero que no tingueu problemes. No sé com funciona això, Marc, si em poden interrompre o fem millor després. No, en principi parlaríeu 20 minuts cadascú. Vale. I preguntes després. I després ja donarem pas al públic per les seves consideracions i preguntes. Perfecte. Doncs aviam, us explico. Vot per internet, què és? Nosaltres, com a empresa, què oferim? Arreu del món, als 5 continents, de fet ja als 5 continents, i properament, si hi ha eleccions a l'Antàrtida o a l'Antàrtica també, oferim una forma fàcil i segura de votar per internet. D'acord? Què significa això? Votar per internet no és només, ostres, és que és convenient. Significa que tots els ciutadans són iguals davant de la llei. En aquest cas, el Marc comentava, els votants que estan a l'exterior, diguem tots els catalans que estan als Estats Units, a Islàndia, a Dinamarca, on sigui, perquè estan a l'exterior viatjant o perquè estan a l'exterior treballant per un mes, un dia o el que sigui, perden el dret de vot. No l'haurien de perdre, han de poder votar. Com els oferim que la gent tingui el mateix dret, que és el dret de votar? Doncs l'única forma que tenim en aquests moments de fer-ho és vot per internet, perquè el vot postal ni és segur, ni és convenient, ni és eficient, ni de fet no arriba gairebé mai. De fet, el comentari del 5% dels votants catalans que poden votar és precisament perquè el sistema no és eficient. Quan parlem per vot per internet, sí que és el meu, deixa'l. Quan parlem pel vot per internet, hi ha 2 maneres de votar per internet, que nosaltres considerem... Us tapo? No, està bé. Hi ha 2 maneres. Un és, diguéssim, des d'un entorn supervisat i l'altre és des d'un entorn remot. A l'entorn supervisat significa que el votant, quan vol votar per internet, entrarà a un col·legi electoral com fa ara i en comptes d'agafar una papereta i posar-la dins d'un sobre, es dirigirà a un ordinador o un terminal, s'identificarà i votarà. El seu vot, amb el nostre software, serà enregistrat i xifrat segurament, de forma segura.
I el Jordi després us explicarà durant 20 minuts per què som els líders mundials. I el motiu pel qual som els líders mundials és perquè oferim una seguretat que no ofereix cap altra empresa al món. Vot per internet és cosa fàcil, amb la seguretat que oferim nosaltres cap altra empresa al món. Estàvem parlant de dos tipus de vot, presencial o remot. Remot significa que qualsevol persona que tingui accés a internet des de qualsevol dispositiu pot emetre el seu vot, molt fàcilment. Aquí veieu un diagrama en què us explica més o menys com funciona. El Jordi us oferirà després més detalls sobre la seguretat, però bàsicament el procés és molt fàcil. La persona va a un quiosc de vot, si va a una estació, si em surt en anglès, un polling station, un col·legi electoral, es presentarà davant d'un terminal, s'identificarà, emetrà el seu vot i el seu vot, amb el nostre software, serà enregistrat en una urna de vot electrònica segura, que està dins d'uns servidors segurs. En el moment que s'ha acabat l'elecció, tots aquests vots que s'han guardat seran desxifrats, permetent que la identitat del votant sempre roman, no em surt en català, és anònim. El votant ningú mai podrà identificar o enregistrar el vot del votant. Si jo voto, si em surt en anglès, perdoneu, em surt en anglès el discurs. Mai ningú podrà traçar el que jo he votat cap enrere. Com vosaltres feu una compra per internet, compreu a Amazon o compreu a qualsevol lloc, us interessa que tot el procés quedi registrat, perquè jo compro unes sabates a Amazon, vull que la meva targeta de crèdit quedi registrada, vull que la direcció quedi registrada i si les sabates no m'arriben a casa, vull poder dir, ei, escolta'm, jo he pagat les sabates, aquí està la meva prova de que he comprat les sabates, aquesta és la meva direcció, aquí està el comprovant, perquè no m'han arribat les sabates. Quan tu votes per internet, l'última cosa que vols és que ningú pugui desxifrar què has votat. Però vols assegurar-te que el teu vot ha sigut comptat i que ha sigut comptat correctament. Bàsicament, el que nosaltres oferim és, a través del nostre software, l'autentificació del votant, el procés que ofereix seguretat i integritat del principi fins al final, és a dir, des que el votant emet el seu vot des del terminal fins que el vot ha sigut desxifrat i comptat, tot aquest és un procés segur. Ningú pot robar, afegir o treure vots, modificar el que vulgueu. I si algú ho fa, aquest procés queda registrat. I el més important de tot plegat és que aquesta seguretat tant afecta als intrusos exteriors com als intrusos interiors, que és la cosa que normalment fa més por. És a dir, l'administrador dels sistemes que té totes les contrasenyes i tots els passwords, que aquest és el que pot fer mal, més que un hacker de fora. La transmissió del vot amb la nostra solució també és segura i al final el recompte i la publicació dels vots també amb el nostre software és segura. I això, continuo dient, us explicarà el Jordi Puiggalí més tard. En definitiva, per fer un vot per internet, no només nosaltres, sinó qualsevol empresa que hi hagi al món, nosaltres creiem que ha de complir amb els següents requisits. Ha de ser transparent, ha de ser fàcil d'usar i accessible per tots, és a dir, quan estem parlant fàcil d'usar i accessible per tots estem dient que els votants, per exemple, que són sords o que no s'hi veuen bé, o els votants que no només a Catalunya o arreu del món, per exemple a l'Índia estem fent un projecte amb l'estat de Gujarat fins al 2015 en què el 40% dels votants no saben llegir, d'acord? Has de fer que els votants que no saben llegir es puguin implicar en el procés i puguin votar de forma fàcil. Seguretat absoluta. S'ha de poder auditar, és a dir, el nostre software i qualsevol software que digui que pot votar per internet no ha de contenir mai cap element que en diem black box, la caixa negra, és a dir, tu has de poder auditar el procés complet per poder certificar que el que estàs dient és cert, que el vot que entra és el vot que surt, no s'ha modificat. L'eficiència i, sobretot, la confiança. I això és el que nosaltres oferim, que cap altra empresa del món pot oferir. I no us fieu de mi, que soc comercial, però és veritat. Aviam, parlem de nosaltres perquè som l'empresa líder mundial. Fàcil. Marc, m'aniràs avisant del meu temps?
Vale. Ràpid. En aquest moment hi ha 21 països al món, 5 continents que fan servir vot per internet vinculant, és a dir, eleccions públiques en què el vot per internet és vinculant. D'aquestes 21 països, 19 fan servir la nostra tecnologia. I n'hi ha 2 que fan servir tecnologia pròpia, que han desenvolupat la seva pròpia tecnologia amb resultats que podríem considerar... no direm res, no considerem res. No ens posem amb la gent que desenvolupa la seva pròpia tecnologia. Com podeu veure, aquests països inclouen Suïssa, Argentina, el Regne Unit, les Filipines, Austràlia, els Estats Units, França, totes les eleccions que es fan a França des de fa un parell d'anys, sobretot pels francesos residents a l'exterior, que són milions de francesos, es fan sota la nostra plataforma, Noruega, els Estats Units, Perú, Índia, els Emirats Àrabs Units, aquest és el meu mercat, jo soc el Business Development d'Orient Mitjà i Nord d'Àfrica, ara fa 2 setmanes he tornat del Iemen, país apassionant, Canadà, Mèxic, Nova Zelanda, Romania i l'últim que farà vot per internet vinculant, Islàndia. Era el 2014. Vaig a la idea, no? Molt bé. Aviam, el vot en paper, vosaltres dieu, ostres, jo he votat sempre en paper i crec que funciona. Doncs no. El vot en paper, i aquí el Jordi no us ho podrà dir perquè ell no s'atreveix a dir-ho, ja us ho dic jo, té una fiabilitat del 90%. Vosaltres no sé si heu format part mai d'un col·legi electoral aquí a Catalunya, podeu veure amb els col·legis electorals sempre sobre un vot, falta un vot i decideixes l'atzar. Què fem amb aquest vot? Què passa aquí? Aquest acte, què amunt, què avall, què esquerra, què dreta? I per això hi ha interventors i per això hi ha els no sé què de meses i el no sé què. El vot per paper té un 90% de fiabilitat. Més o menys, depèn dels països. Depèn dels països pot arribar a tenir 0 fiabilitat. Però bé. Llavors, què passa amb el vot tradicional? No és accessible, els votants que no poden caminar o els votants que estan a l'hospital o els votants que estan fora del país no poden votar, no poden anar a buscar la urna, el procés manual és ple d'errors, el recompte és manual, per tant els resultats es publiquen tard, després fa molt difícil amb un procés manual que el puguis auditar el procés, és a dir, com audites la persona que està comptant i aquesta persona que està comptant no afegeix un vot o un altre darrere l'americana. Després, el cost humà és brutal. A Espanya la llei orgànica requereix que tots els partits polítics es presentin a totes les províncies, han de tenir el mateix número de butlletes. Això significa que potser et gastes 20, 30, 40, 50, 60 milions d'euros en paper, impressió en paper només. Només amb això distribueix les butlletes, distribueix els col·legis electorals, la policia, el cost és altíssim. Falta de seguretat, falta de privacitat i la falta de flexibilitat. Vot per internet. És convenient, és flexible, és ràpid, és accessible, sobretot en el moment que estem actual, ofereix a una fracció del cost, a una fracció, a un 10, un 15, un 20% del que costa una elecció tradicional, pots tenir una elecció nacional. És a dir, si a Espanya diguéssim que val una elecció nacional uns 200 milions d'euros, i no exagero, pot costar-te uns 20 milions d'euros fer una elecció nacional i t'estalvies 180 milions d'euros i no fas altres retallades. Prevenció d'errors i eficiència. Ja estic acabant, no? 5 minuts. Em dones aire. Aviam, altres beneficis, com us he comentat fins ara. Els votants que estan a l'exterior poden votar. La gent que està a l'exterior no ha de perdre el seu dret a vot. Aquesta senyora que està aquí votant no és fals. Aquesta senyora està participant en un projecte de vot per internet a Aragó. El vot per internet ha de ser accessible per tots. Tu pots fer-ho amb el vot per internet, guiat, per àudio, per cecs també pots fer-ho amb Braille, pots fer de totes les formes i maneres. I ara deixeu-me 2 minuts, que ja més o menys ho heu comentat, qui som nosaltres. I ja deixaré que el Jordi us expliqui la tecnologia que hi ha darrere la nostra empresa. Som líder mundial, sense cap mena de dubte. L'empresa creix un 70% anualment. Quan jo vaig entrar a l'empresa fa 3 anys i mig facturàvem 3 milions d'euros, ara estem sobre els 40 i érem 60 treballadors, ara som uns 350. 19 de 21 països utilitzen la nostra tecnologia. Tot el que ens recolza a nosaltres, el servei de la nostra empresa, perquè som líders mundials, està aquí, assegut en aquesta cadira. Tenim 41 o 41 patents aplicades sobretot a la criptografia avançada.
I la propietat d'aquesta empresa és de Venture Capital, no sé com es diu això en català, són fons risc, capital risc, Balderton Capital, que és el segon fons capital de risc d'Europa, Nauta i Spinnaker, que són dos fons de capital català. Aquí m'he deixat 18 de 20, però són 18-19 de 21. L'elecció nostra i en el món més gran que s'ha fet mai per internet és la francesa, on 3,5 milions de votants van poder votar, 1,5 milions van decidir votar per internet. El 80% dels nostres clients són governs, és a dir, nosaltres majoritàriament treballem per governs, però també treballem per universitats, partits polítics, empreses, hospitals, col·legis professionals, gent que vol votar de qualsevol forma i manera, pot votar. Tenim 32 patents que han sigut atorgades i estem pendents de 15 més. El Jordi s'ha encarregat aquí amb el seu equip de les publicacions científiques i això és el que ens fa líders mundials. Tenim més de 30 publicacions científiques i arreu del món ens coneixen per la nostra capacitat científica. Ens respecten per això, perquè estem recolzats per un cervell darrere que pot demostrar el que diu i el que fem. Hem entrenat més d'1 milió de... Ara em perdoneu un altre cop. Com es diu poll worker en català? Poll worker. De gestors electorals, de gent que treballa el dia de les eleccions, la persona que està al col·legi electoral. Doncs aquestes persones anem entrenant més d'1 milió arreu del món amb la nostra plataforma i als Estats Units, el dia de l'elecció, més o menys en 100 milions de votants als Estats Units que voten cada any, més o menys, depèn de qui es presenti, 44 milions d'electors poden seguir els resultats de les eleccions als Estats Units a través de les nostres plataformes o fan servir les nostres solucions. Aquí veieu la nostra presència física. Tenim oficines a Vancouver, Toronto, Oklahoma, Tampa, Miami, Lima, Brasília, Rio de Janeiro, Londres, Kiev, Atenes, Tunísia, Kuala Lumpur, Seoul i Melbourne. Headquarters, que són la seu central a Barcelona. I les puntets que són blaus són on fem el desenvolupament del producte, que és Oklahoma, Tampa, Barcelona, Atenes, Lima i Brasília. Alguns dels projectes arreu del món no m'han tret. Perdoneu, és que sempre veig aquesta... No em treuen el puntet d'Aràbia Saudí. A Aràbia Saudí no hem fet res, faríem alguna cosa, però de moment encara no hem fet res a Aràbia Saudí. Però com podeu comprovar, hem treballat arreu de tot el món. Els nostres mercats principals són Europa i Nord-Amèrica. Però la nostra petjada també és important a Amèrica del Sud i estem sent forts, comencem a ser forts a Àsia i Àfrica. Com treballem nosaltres? Nosaltres som una empresa independent que produeix software. Necessitem treballar a través de partners, socis locals, gent que ens pot recolzar. En aquest cas, arreu del món treballem amb Atos, amb HP, amb Telefònica, amb Datacentrics, amb Beveris, amb ISNS, amb líders dels mercats locals. Nosaltres no podem conèixer cada país del món. Al món hi ha uns 230 països o 220 països, no els podem conèixer tots. Nosaltres coneixem les eleccions, som experts en això. Trobem un partner local, treballem amb ell. Ell coneix l'administració local, ell coneix el país i despleguem el projecte d'acord amb ells. Això també ens fa forts. No estem controlats per ningú. Som independents. Hem guanyat un munt de premis, molts. El més important és l'ICT Prize de la Comissió Europea, que és un premi que ens van donar, Jordi, si no m'equivoco, el 2011? 2012? 2010. És el premi més important quan qualsevol empresa d'IT pot guanyar a Europa. I el dona, evidentment, la Comissió Europea. I aquí, deixeu-me que us expliqui un moment, arribo jo al final, no us preocupeu, quin és l'esperit de l'empresa. Nosaltres, a part de vot per internet, som una empresa que es defineix per la modernització electoral. Nosaltres oferim a tots els nostres clients arreu del món modernització electoral. Què significa? Introduem tecnologia a tots els passos de l'elecció. L'elecció no és només el dia del vot. Abans hi ha un període que es diu postelecció i un període que es diu, perdoneu, hi ha un període que es diu preelecció i un període que es diu postelecció. I en tot un seguit de requisits i tasques i requeriments que s'han de fer. És un projecte qualsevol. Nosaltres introduïm tecnologia en tots aquests processos, arreu del món. D'acord? I nosaltres considerem que una elecció, més que ser un procés que es fa cada 4 anys, que has de votar o cada 3 o cada 5 o cada 2, hauria de ser un procés continu.
perquè si no significa que cada 4 anys tens un problema. Ostres, se'm tira sobre aquesta elecció, com ho faig, corre cuita, i tens molts problemes. La nostra visió és un procés continu, és una roda. Nosaltres ajudem els nostres clients a començar a planificar l'elecció. No ho veieu perquè l'enfocament no està massa correcte, però allà comença la planificació de l'elecció, la configuració de l'elecció, l'entrenament del personal, l'educació del votant, el registre dels votants, que en aquest cas a Espanya el registre és automàtic, quan un té més de 18 anys queda registrat en el cens, però la majoria de països del món per votar t'has de registrar específicament i és una de les tasques més complexes que hi ha a qualsevol país del món, logísticament parlant. La gestió del votant, el suport a l'elecció, el dia de l'elecció, la consolidació dels resultats, el reporting i després l'auditoria dels resultats. Llavors, aquí, aquesta m'oliguen a posar-la, em sap greu, però aquesta és tota la sèrie de productes basats en tecnologia que nosaltres oferim. D'acord? Repeteixo, per què som líders mundials? Principalment per la seguretat que apliquem a qualsevol de les nostres solucions, al servei aquí del Jordi Puiggalí, i perquè nosaltres quan tractem amb un govern potser no li interessa vot per internet. De ben segur que no li interessa, perquè hem fet molts projectes arreu del món, la majoria són relacionats amb modernització electoral. Introduïm tecnologia per millorar la gestió de l'elecció, fer-la més flexible, fer-la més transparent i fer-la més segura. Acabo molt ràpid, perquè veieu un mapa. Aquí destaquem unes quantes dels projectes que hem fet. Cada puntet hauria d'estar ben posat, no m'atreviria a dir-ho. Però com podeu veure, els Estats Units és el nostre client més gran arreu del món. El Canadà és un altre dels clients més importants que tenim nosaltres. Amèrica del Sud hem treballat, això és Amèrica Central, però encara és Amèrica del Nord, Amèrica Central i Amèrica del Sud. Hem treballat a Mèxic, Costa Rica, Honduras, Equador, Brasil, Argentina i Perú. A Equador les eleccions nacionals, les últimes les hem fet nosaltres. A Honduras també, el 2013. I a Costa Rica estem fent el que és el registre civil o el que és el registre de votants. A Europa, Noruega són les eleccions més avançades del món. Es fan totes de forma electrònica, el Jordi em corregirà si m'equivoco, però el futur és que tot a Noruega es farà de forma electrònica. M'equivoco? Vale. Al Regne Unit, a França, a Romania, Suïssa. Nosaltres som els gestors del desastre de l'elecció a la Diagonal, per tant, si hi ha algú del Partit Socialista que ens perdoni, no va ser culpa nostra, va ser culpa d'Indra. El software va funcionar. Ja està, ja acabo. Un dels projectes que estic més orgullós, les eleccions als Emirats Àrabs Units, i després un projecte a Sud-àfrica, i ara estem fent un altre projecte a la República Democràtica del Congo, molt important, de 3 anys. Rússia, Índia, Filipines i anant cap a Austràlia i Nova Zelanda. I ara us deixo amb la seguretat que el Jordi us explicarà molt millor que jo. Gràcies, Jordi. Abans de donar la paraula a l'altre Jordi, comentar que per no decebre, avui que ens toca parlar del món electrònic i de la capacitació electrònica, en aquest cas electoral, hem possibilitat una connexió per internet i ens hem posat en contacte amb els amics de Catalans pel Món, amb l'amic Sergi Marzàbal, que és l'expert, és el Jordi Puiggalí, em sembla que puc dir-ho d'aquesta manera, d'aquesta entitat que agrupa a unes 60.000 persones catalanes que viuen arreu del món en els 6 continents. Si Saitel també forma part del continent antàrtic, doncs els Catalans pel Món també, i que, bé, no sé si tots els 60.000, però una part d'ells ens estan seguint per internet. Doncs una salutació a tots ells i, sense més dilació, et dono la paraula. Bona tarda. Se'm sent? Sí. A veure, fins ara us han estat explicant més o menys de què es tracta l'empresa, a nivell comercial què és el que hem estat fent, però i ara us explicaré quin és el nostre principal tret diferencial. Per què estem aconseguint tirar endavant? Primer de tot us volia introduir una mica quina és la problemàtica del vot electrònic. El problema principal és la transparència.
sigui, no és el mateix quan una persona té un paper a la mà i selecciona el seu vot que quan està davant d'un ordinador i diu, bueno, jo aquí he triat alguna cosa, però quina és la informació, quin és el vot electrònic que s'han registrat en el servidor o s'utilitzarà per fer el recompte. Aleshores, hi ha un punt molt important que és dins del que hem treballat nosaltres, que és no només la protecció de les dades, sinó també com facilitar el que seria l'auditoria d'una elecció. Aleshores, a la presentació començaré plantejant des del punt de vista acadèmic, perquè al final som una empresa que som un spin-off d'un grup de recerca de la Universitat Autònoma de Barcelona, que van començar estudiant criptografia aplicada en el vot electrònic i el que estem fent des d'aleshores és aplicar-ho. També treballem amb altres universitats, veig que aquí està el Miquel de la UPC, i llavors col·laborem amb altres universitats perquè un dels punts principals és la recerca i com aplicar aquestes noves tecnologies, sobretot des del punt de vista acadèmic al món real. Llavors, com van començar? La recerca inicialment es va basar en el que era la privadesa i la integritat del vot electrònic. Llavors, en aquest sentit, al principi, què vam treballar? Primer per assegurar que un vot, quan l'estàs enregistrant en un terminal d'un votant, realment es protegeixi quina és la intenció del votant i, per tant, que no sàpiga els propis servidors o els que estan administrant tota aquesta infraestructura intermitja què és el que ha votat el votant. Llavors, si comencem plantejant què és el que hi ha gent que utilitza, el que fa és xifrar el canal només. Munta un portal de vot, xifra només el canal utilitzant tecnologies com el que es coneix a l'SSL, i llavors diu, amb això ja hi ha prou. La veritat és que no. O sigui, el primer problema que et trobes és que tu tot el que estàs seleccionant ho estàs enviant a un servidor i, per tant, qui està administrant aquest servidor o aquesta infraestructura de xarxa podria ser capaç d'espiar tot el que està passant. Per tant, seria fàcil per a aquesta persona, que normalment en una elecció tradicional no hi és, aquest actor nou, que són els administradors de tota la infraestructura, podrien ser els principals atacants i podrien tant espiar tot el que tu estàs fent com canviar la teva intenció de vot i després el resultat quin és. Doncs el primer que nosaltres plantegem és no, el vot no es xifra mai en els servidors, s'ha de xifrar en el propi terminal del votant. Per tant, plantegem primer el que es diu la protecció extrem-extrem. Si estàs votant per internet, totes les mesures de criptografia s'han d'executar en el teu terminal de votant, en el teu propi ordinador. I llavors, nosaltres ja el primer pas que implementem, el xifratge del vot i la signatura digital del vot xifrat en el propi terminal del votant. D'aquesta manera, el vot, quan arriba al servidor, ja està xifrat i només el podrien desxifrar el que nosaltres anomenem una mesa electoral, que seria l'equivalent a una mesa electoral en una elecció tradicional. Són les que custodien la privadesa de la urna. Doncs nosaltres fem el mateix. Per tant, els que estan gestionant tota la infraestructura, l'únic que veuen és vots xifrats. I per tant, no és possible per a aquests nous actors amb privilegis o trencar la privadesa del votant o la integritat del propi vot. El següent pas, és suficient xifrar el vot per garantir la privadesa del votant? La veritat és que no. O sigui, hem fet un primer pas, sembla que ja està i ho hem solucionat, però no, nosaltres anem un pas més enllà. I el primer que diem és quin problema pots tenir en el moment de desxifrar? Un vot, per molt que estigui xifrat, al final, i per molt que diem no estic guardant informació de la persona que emet el vot, sempre hi haurà alguna manera indirecta que igual pots arribar a traçar aquest vot d'on ve. Una forma senzilla, igual tu tens l'adreça IP de la persona que s'ha connectat i, per tant, indirectament, a través dels operadors de telefonia, depèn de qui sigui l'atacant, si és algú que té molt accés a aquesta informació, podria al final dir, aquest vot, tot i que estigui xifrat, sé que s'ha emès d'aquesta IP i aquesta IP, si miro els contractes, és d'aquesta persona. Podries arribar. Nosaltres ens plantegem que aquests atacs també podrien ser possibles. Per tant, si al final un vot xifrat es pot arribar a correlacionar amb la persona que l'ha emès, les persones que el desxifren, doncs un cop de xifra podien dir aquest és el contingut, aquesta era l'IP, tires enrere i al final podries arribar a relacionar aquest vot amb el votant. Per tant, també és important que el procés de desxifratge també garanteixi aquesta privadesa dels votants. I aquí és on també treballem en pràctiques que el que fan és un procés de desxifratge
que a més, anonimitza els vots, per tant, no es pot correlacionar els votants o els vots desxifrats amb els vots xifrats originals i, a més, reforcem amb mesures que impliquen que per poder desxifrar necessites la col·laboració de més d'una persona. El que es coneix com a multiparty computation, és a dir, que necessites diverses persones alhora, en lloc de que diguis, bueno, només tinc una, aquesta pot agafar els vots directament, es podria arribar a desxifrar. Doncs no. Nosaltres el que plantegem és també aquestes mesures per garantir tant la privadesa del votant contra els que estan administrant els sistemes, com a més, sobre les pròpies persones que desxifren els vots. Aleshores, ja tenim el plantejament aquest, però quines mesures podem fer per anonimitzar? Bé, això són exemples a nivell acadèmic de mesures utilitzant criptografia que es poden per anonimitzar els vots, però entraré amb la típica, que és la que estem utilitzant nosaltres, que es diu mixing. Què fa aquesta mesura? Doncs algo semblant a el que es faria amb una urna tradicional. Si amb una urna tradicional, quan acaba tothom d'emetre els vots, l'obres tal qual, ja saps que el vot de dalt de tot normalment és de l'últim votant. Llavors, què recomanes? Sacseja primer la urna, llavors es trenca tot l'ordre dels vots i d'aquesta manera, quan tu obris, no hi ha aquesta possibilitat de correlació de vots en votants a partir de l'ordre en què estan amagatzemats els vots. Nosaltres com ho plantegem? Ho plantegem d'una manera equivalent. O sigui, tenim una primera etapa, que seria a dalt de tot, el votant emet el vot, fa la selecció dels seus vots, s'identifica, veient que és un votant que és vàlid, que està en el cens, que pot emetre un vot, xifra i signa el vot en el propi terminal de votant, l'envia i els servidors van guardant vots xifrats i signats. Amb la signatura que aconseguim, doncs és una signatura que és diferent per cada votant i serveix per saber si aquell votant és vàlid o no. Per evitar que algú vingui i digui, doncs mira, ara injecto no sé quants vots i canvio les eleccions. No, és necessari que cada vot xifrat estigui correlacionat amb una credencial de votant vàlida. I d'aquesta manera es pot evitar això, pràctiques que algú intenti introduir molts vots alhora. Però durant l'elecció es van acumulant els vots a l'urna electrònica i al final què fem? Doncs es tanca el procés de vot i s'exporten tots aquests vots amb un servidor extern que està totalment desconnectat d'internet. Per tant, no és possible intentar fer atacs remots. Pot estar segellat, pots tenir tots els auditors que tu vulguis i els observadors que poden verificar que allí l'únic que entra és aquesta urna i, per tant, es pot començar a fer el procés de xifratge. I aquí és on entra aquest procés de mixing, que nosaltres anomenem. Venen els membres de la mesa electoral, necessitem més d'un, com he dit abans, i llavors entre tots el que fem és reconstruir la clau privada de l'elecció i a partir d'aquesta clau privada hi ha un procés que el que fa és randomitza l'ordre de tots els vots i els va desxifrant, de forma que els resultats que obtens estan en un ordre totalment diferent de com es van emetre els vots. I així, aleshores, no es pot correlacionar vots amb votants. Aleshores, d'aquesta manera, utilitzant tot aquest procés, podem aconseguir aquesta privadesa i aquesta integritat de les eleccions. Podem assegurar que els vots no han sigut manipulats i que després no pots correlacionar els vots amb els votants. La pregunta és suficient? Nosaltres diem que no. Fins aquí sembla que dius, ostres, ja estem garantint tot, no? Però quina és la peça que falta en tot això? Doncs hi ha una peça que és l'auditoria. Per exemple, què pot passar? Això serien les mesures que fem, però una mica per anar ràpid. A veure, si utilitzem criptografia estàndard, podem xifrar un vot, podem signar-lo, però què passaria si, entre cometes, hi hagués algun programa maliciós, algú hagués manipulat els clients de vot o els clients de desxifratge i quan es xifra el vot te'l canvies el contingut. O sigui, al final, el propi votant el que veu és, si arriba a veure alguna cosa, podria veure informació xifrada. Però quin és el contingut? Si tens un virus a l'ordinador, què passa? Et podria canviar la teva intenció de vot i tu no t'enteres que el vot ha sigut canviat. Per tant, no seria suficient. O sigui, només utilitzant xifratge, si no afegeixes alguna auditoria que els processos s'han fet correctament, podria arribar-te a aquesta situació, que podria haver una manipulació massiva de vots. Per tant, és important també afegir mesures. Per tant, és important afegir aquestes mesures que et permetin tenir aquesta auditoria.
Per què? Perquè possibles atacs pot ser això, tant quan xifres com desxifres. Un cop xifrat estàs protegint el vot, la privadesa del vot, perquè no el poden desxifrar excepte la mesa electoral, i com que estan signats també estàs garantint la integritat. Però l'auditoria no. Llavors, si abans de xifrar el vot et fan un atac o en el moment de desxifrar, també podria passar. Si t'han manipulat el procés de desxifratge, què passaria? Desxifres un vot que hi havia el candidat A, però tu dius, passo, dic que és el B. O sigui, et podries trobar amb encara aquests dos atacs que si no pots auditar els processos, doncs també podrien arribar a manipular una elecció. No? Com es podrien evitar? Hi ha gent que et diu, no, codi obert, utilitza codi obert. En codi obert l'únic que estàs afegint és transparència. O sigui, al final, un votant no agafarà aquest codi obert, el compilarà i mirarà a veure si és el mateix que s'ha executat en la seva màquina. A més, un codi obert no vol dir que no hi hagin errors o hi hagin possibles atacs. O sigui, un atacant pot veure i diu, ostres, mira, podia fer un atac perquè pot veure el codi font i diu, hi ha un atac, no l'aviso i el dia de l'elecció l'executo i canvio tot. Doncs, clar, codi obert l'únic que et dona és transparència, no és suficient. No és suficient per una auditoria que realment tingui prou consistència. No? De fet, va haver un cas, o sigui, a Washington DC es van trobar que van dir utilitzarem una plataforma que van desenvolupar codi obert. Una universitat va fer una auditoria sense avisar, va detectar tot d'errors i va manipular l'elecció i després ho va dir. Però no ho va dir fins després, no? I es van trobar que quan emetien un vot sortia una musiqueta, la gent no sabia per què i és perquè els havien introduït codi dins. No? Per tant, no és suficient en codi obert. Llavors, com es pot fer? Doncs, utilitzant ja el que seria tècniques criptogràfiques avançades. Per què? Perquè si utilitzes ja tècniques criptogràfiques avançades, pots oferir el que diuen proves matemàtiques que et permeten verificar que l'operació criptogràfica s'ha fet correctament. Aleshores, és aquí on nosaltres estem treballant per oferir aquesta auditoria. I per entendre una mica quin és el tipus d'auditoria amb el que ens enfoquem. Si plantegéssim com és l'auditoria en una elecció tradicional, doncs, tots són elements tangibles, votes en paper, ho poses en un sobre i després vas a la mesa electoral, et miren el cens i pots posar el teu sobre a la urna. Tot és tangible, tot és auditable, utilitzant per mitjans humans i, per tant, tot és fàcil. Tens els observadors que poden verificar que quan arriba un votant, el votant està en el cens i que, per tant, no hi ha pràctiques il·legals. I el propi votant, com que és el que posa la papereta dins el sobre i és el mateix que posa el sobre a la urna, sap que al final a la urna hi ha la seva intenció de vot. I, per tant, tot és bastant fàcil. Però què passa, per exemple, si ens movem en un entorn de vot remot, com seria el vot postal? El votant encara diu, ostres, en aquest sobre encara està la meva intenció de vot perquè l'ha posat el votant, però després aquest sobre se'l dona a un servei postal. I a partir d'aquí, és el mateix sobre el que està arribant a les entitats electorals? No ho sap, vull dir, no pot auditar el que està passant tot el servei postal. Allà al mig pot passar tot, o pot passar res, vull dir, no estic dient que passi sempre, però llavors ja es perd tot el que seria aquesta auditoria del que està passant durant el procés de vot postal. I després també els observadors l'únic que veuen és la part final. Veuran que després arriben els vots postals i que la mesa electoral igual es posa dins de la urna i que, per exemple, quan fan el recompte o obren la urna, que tampoc no estan fent trampes. I aquesta part encara seria auditable, però, per exemple, aquí ja hem perdut un punt més d'auditoria. En canvi, quan ens movem ja en el vot electrònic, tot passa ja amb una dimensió totalment lògica i la gent ja no pot agafar i veure què està passant dins d'un ordinador. Per tant, aquí ja el votant veu que selecciona alguna cosa a l'ordinador, però què és el que s'haurà guardat? O sigui, no té el 100% de certesa que realment hagi sigut el seu, i no té aquells elements tangibles que tens en un vot tradicional. Per tant, aquí sí que és molt important introduir tècniques d'auditoria que permetin realment, tant en els propis votants com als observadors i auditors, com a la mesa electoral, que tot s'està realitzant de forma correcta. Com es planteja? Doncs, normalment, el que es fa és, des del punt de vista acadèmic,
s'ha d'identificar quins són els diferents processos d'auditoria que hauria de tenir un sistema de vot electrònic perquè realment sigui totalment transparent i es pugui auditar que el que està passant és correcte. Llavors, es podien classificar de dues maneres. Un és basat en el que es verifica i un altre és amb qui està verificant. Si ens basem en el que es verifica, hi ha el que diu que el vot s'ha emès com es volia, amb la intenció que es volia emetre, el cas is intended, com es diu, i això vol dir que el propi votant, per exemple, un cop ha emès el seu vot ha sigut xifrat, pugui verificar que el xifratge d'aquest vot realment a dins està la seva intenció de vot. Llavors, hi ha un primer procés d'auditoria que el que es diria cas is intended, que el que busca és això, que hi hagi d'alguna manera que el propi votant, quan ha emès el seu vot, pugui verificar, estic enviant una informació xifrada, vull verificar que el contingut d'aquesta informació xifrada realment és la meva intenció de vot. Doncs aquest seria el procés de verificació cas is intended. Després, que el vot s'ha registrat tal com s'ha emès, o un recorded as cast. Això que et serveix? El votant ha verificat que aquell xifratge conté la seva intenció de vot i ara l'ha enviat a un servidor. Doncs també aquest procés el que fa és que puguis verificar que aquell vot s'ha guardat realment en el servidor. Que el servidor no et diu, el teu vot estàs emès i no el guardi. Perquè també podria haver aquest atac, que la gent es pensa que ha votat, no se li guardi i després resulta que el seu vot no es comptabilitza. Doncs hi ha també aquest segon procés d'auditoria que seria important que tingui un sistema de vot electrònic i que permeti també al propi votant dir, ostres, tot i que voti remotament o per internet i amb el seu ordinador, que pugui verificar que el seu vot realment està guardat dins de l'urna electrònica. I a més, el vot que ell abans ha verificat que contenia la seva intenció de vot. Després hi ha els processos de verificació que s'han comptabilitzat els vots tal com han sigut enregistrats o counted as recorded, que aquests el que et permeten és tenir una urna electrònica plena de vots xifrats. I ara ve un procés que desxifra els vots i et diu aquest és el resultat. Doncs el que és important o el que busca aquesta verificació és veure que aquest procés tampoc no està fent trampes. Que el procés de desxifratge no et dona un resultat totalment diferent i et diu, mira, doncs això eren continguts i per tant també és important que es pugui oferir d'alguna manera aquesta verificabilitat. I la verificació que el procés, que els vots són de votants elegibles, doncs bàsicament és veure que tots els vots pertanyen a votants vàlids. Doncs aquests 4 punts és important que els porti una tecnologia de vot electrònic. Si no, sense aquests, doncs el problema és que emets un vot i esperes que funcioni. Llavors aquí és on ens enfoquem bastant i on nosaltres tenim les proves aquestes d'integritat i utilitzant criptografia avançada per ajudar a aquesta transparència. Si ens basem en qui verifica, tenim la verificació individual, que és la que el propi votant pot executar i normalment és una verificació que només pot fer el propi votant. Per exemple, saber que la intenció de vot que té un vot xifrat és la que el votant ha seleccionat, doncs només ho sap el votant, però també hi ha el que es diu verificabilitat universal, que és la que pot executar qualsevol. I aquesta és, tinc els vots xifrats, aquest és el resultat, podries publicar aquelles proves, les podries posar públiques a internet i qualsevol podria verificar que el procediment de recompte s'ha fet de forma correcta. De fet, és un avantatge, perquè normalment amb el vot tradicional només es pot fer aquesta auditoria quan estàs allí mateix i només les persones que estiguin. En canvi, amb vot electrònic això ho podies fer públic i podria votar qualsevol, podria verificar qualsevol persona. I és una de les parts més fortes de la verificabilitat universal. I aleshores, sembla que ja... No sé si hi ha més... Doncs només per resumir, què és l'important que nosaltres estem oferint i per tant el que ens està ajudant a anar creixent. No només oferim, no és el fet, primer que no ens basem en una tecnologia estàndard de dir, xifrem el canal i ja prou. No. O sigui, busquem mesures que garanteixin i que protegeixin la privadesa dels votants i la integritat dels vots, però a més, el que també és molt important i ens diferencia dels altres és que oferim mesures que permeten fer aquesta auditoria, que permeten auditar que tot el procés de vot s'està fent correctament. I aquí és on ens diferenciem principalment.
Per tant, doncs, si ens comparéssim amb el que estan oferint normalment altres empreses es basen en procediments de seguretat estàndards. Xifrem el canal, xifrem la base de dades, però són al final processos que depenen molt de la integritat de les persones que estan gestionant la infraestructura. En canvi, nosaltres ens anem més a processos, sobretot treballant en temes de criptografia, que permeten ja tant protegir extrem a extrem la privadesa i la integritat dels vots, com a més oferir el que seria l'auditoria. I això seria ja la conclusió. I important, per una banda, que estem oferint el que seria xifratge extrem a extrem, o sigui, les mesures de protecció no passen per haver de confiar en les persones que estan gestionant tota la infraestructura intermitja. Després, tenim processos que també garanteixen l'anonimat dels votants, inclús en el moment de desxifratge. O sigui, no depenem que en el moment de desxifratge algú no estigui fent trampes. Que també estem oferint verificabilitat extrem a extrem, és a dir, tant els votants com els observadors, auditors externs, qui sigui, pot participar en el procés i veure que els processos criptogràfics estan funcionant correctament i, per tant, ningú està fent trampes i manipulant les eleccions. I, a més, una de les coses bastant importants és que aquests processos, com que es basen en la criptografia, o sigui, es basen en les dades, són independents del software. O sigui, podem arribar a un punt en què no cal, si fos necessari, confiar en el propi ordinador que estàs executant. O sigui, si un votant, per exemple, tingués un virus en el seu ordinador i aquest virus li manipulés el vot, doncs el votant ho podria detectar i cancel·lar el vot i anar-se'n a un altre lloc. O sigui, no és important dir, ostres, necessito un ordinador que hagi estat certificat. No, pots utilitzar el teu propi, que si intenta fer trampes el descobreixes. I, per tant, això ens dona aquesta independència de si l'ordinador l'has instal·lat tu o no. Vull dir, al final tu auditaràs el procés. I llavors, aleshores, tens aquesta independència. I, no, això ja són casos d'estudi, però, no sé si val la pena entrar ja. Moltes gràcies. Podem entrar en altres detalls complementaris en el torn que seguidament començarem, que és el torn de preguntes per part de l'audiència. Recolliríem un parell de preguntes per cada torn, amb Dani, l'Aspre, Martí Estruch, que per cert també pertany a la Generalitat, que abans només he singularitzat a la... Doncs també. Aquest senyor no el conec. Dani i Martí. Presento, soc Daniel Lastra, soc l'advocat de Catalans del Món, que vam fer la denúncia contra el govern espanyol perquè no vam poder votar els catalans de frontera. La pregunta d'en Martí i la responem totes dues.
responem les dues preguntes i després ja passem a... Jordi, jo crec que primer la de la mesa electoral. Funciona? Sí. Sí, a veure, nosaltres som proveïdors de tecnologia. O sigui, en el cas de Noruega, doncs, proveïm la tecnologia i al final qui forma la mesa electoral és una decisió totalment de llei electoral. Què es fa normalment? S'escull un representant de cada partit polític. D'aquesta manera t'assegures que dius, ostres, si s'han de posar d'acord per intentar trencar qualsevol elecció, doncs tenen interessos totalment divergents i és una forma d'intentar evitar això. Però normalment la mesa electoral qui la fa és gent seleccionada per lo que seria la llei electoral. Llavors no som nosaltres qui controlem tots aquests processos. Nosaltres donem la tecnologia i a partir d'aquí qui gestioni l'elecció fa la tria i en base a aquesta llei electoral. Per tant, en països democràticament febles tampoc no és cap garantia. Hi ha coses que depenen al final, és com dir, hi ha el cens, qui el defineix, no? O sigui, hi ha coses que ja se'n van més enllà de tecnologia, no? Nosaltres el que donem són les eines que permeten fer-ho. Qui forma part d'una mesa electoral? Això també és fàcil d'auditar. O sigui, no audites amb tecnologia, poden haver observadors externs que diuen, ostres, quins són aquests membres, no? Per tant, ja és una cosa que es podria auditar bastant més fàcilment. El que seria més difícil és dir, la tecnologia en si, aquí és on nosaltres aportem la peça clau de dir, tu pots auditar també la tecnologia i a més les persones que en aquest cas serien la mesa electoral. Amb referent a això, deixa'm afegir la teva postpregunta. Al final, una elecció és un procés humà, intervenen persones. Tu pots controlar l'elecció i pots fer frau de moltes maneres. Tu pots decidir, això passa a certs països en què dius jo vull que voti només aquesta part de població, que sé que em votarà a mi, aquesta part de la població no la registro, els impedeixo el registre. Això, per exemple, passa als Estats Units. No és frau, però, per exemple, intentes posar impediments als votants que potser venen de minories, són afroamericans o venen de llocs més remots, els poses impediments, vas afegint impediments perquè puguin registrar-se per votar. Així estàs fent que els votants elegibles siguin menys i menys i menys i que els que poden votar creus que et votaran a tu. Nosaltres el que fem és dir, el procés de vot o aquell procés en què nosaltres afectem, aportem seguretat. Però si em diuen, aquest d'aquí és la llista dels votants elegibles, els que poden votar, a mi em donen aquesta llista, jo el que puc certificar, puc assegurar és que aquests que votaran, el seu vot es comptarà. El seu vot serà registrat conforme han votat i el seu vot estarà segur i el resultat serà el que han votat. Això t'ho puc certificar i es pot auditar. Ara, si tu m'estàs donant aquí a la llista dels 12 apòstols que són els que et segueixen, doncs el resultat ve d'abans ja. La pregunta, el Daniel preguntava sobre la identificació del votant a Catalunya. No depèn de nosaltres. La identificació del votant de Catalunya depèn de qui gestiona l'elecció. Qui gestiona l'elecció decideix com s'identifica el votant i ens diu s'identificarà així i nosaltres ho gestionem. I per què no anem cap aquí? Martí preguntava, és una qüestió de voluntat política. Els polítics són els que tenen les eines per decidir cap on s'ha d'anar i què se'ls permet o què no se'ls permet fer els ciutadans conforme a les lleis. I en aquest moment nosaltres a l'estat espanyol tenim una llei, la llei electoral, que defineix que el vot ha de ser en paper, ha de ser amb un tipus de paper específic, amb un color específic, amb un pes, em sembla que fins i tot defineix el pes específic, amb totes les característiques i tot això no t'ho pots saltar. Llavors és una qüestió de lleis. I això ens passa en molts països. A França, per exemple, el nostre cap, el Jean Soto, va ajudar a modificar un article de la Constitució, ell mateix, conforme el vot electrònic, vot per internet, perdoneu, estava permès. I simplement una qüestió de modificar la Constitució. Molt bé. Més preguntes? Volia afegir una cosa. Sí. Només volia afegir una cosa, perquè el 2003 nosaltres ja vam participar en una prova pilot aprofitant les eleccions del Parlament de Catalunya i en aquest cas van haver 5 països, eren Mèxic, Argentina, Xile, Estats Units i Bèlgica,
que en aquests votants, a més d'enviar-los el que era el material electoral, no? Que els hi permetia emetre el vot en paper, se'ls va enviar una credencial de vot. També per vot per internet, i se'ls deia bastant clar, no és vinculant perquè, òbviament, això és un tema legal. Si la llei electoral no ho permet, aquell vot mai es podrà comptabilitzar de forma vinculant, no? Però tot i així es va fer només com a experiència, no? I una forma va ser aquesta, o sigui, si amb vot postal, perquè algú pugui emetre un vot, li envies unes credencials en paper, que després te les torna en paper, doncs aquí vam aprofitar i també se'ls van enviar credencials de vot, que al final era una mena d'usuari i password, i que ells van utilitzar per votar per internet, no? A més, va ser curiós perquè vam fer després un estudi estadístic, no? Per veure quanta gent, a partir dels vots que vam rebre per internet i els vots postals que es van rebre, vam fer un estudi estadístic de més o menys quanta gent havia participat, no? També en el procés de vot per internet, només com a prova. I el curiós va ser que a Mèxic, per culpa d'uns problemes amb el servei postal, doncs resulta que vam rebre més vots a internet dels que es van comptabilitzar, perquè van arribar fora de plaç, no? I així normalment a tots els llocs tenien participacions de gent que havia també votat un 20%, també, i l'havia aprovat, i a Mèxic ens vam trobar que teníem un 300% més de vots per internet, per una cosa tan senzilla que el procés de vot per internet està obert fins al dia abans de reflexió, o sigui, fins a un divendres, no? I doncs, clar, la gent podia votar al moment, emetia el vot i, a més sabia que el seu vot s'havia comptabilitzat, o almenys que havia arribat. Canviant el vot postal, què va passar? Doncs que la gent ja va rebre el material fora de plaç i sabia que els seus vots no arribarien, no? Però, tornant al fet d'enviar credencials, tot i que no tinguis DNI electrònic, es podia fer un procés similar, perquè al final, si serveix pel vot postal, per què no podria servir també, per exemple, per un vot per internet? Molt bé. Més preguntes? Hi havia aquell senyor, a qui li pregarem que s'identifiqui, després en Joan Contijoc, que ja no cal que s'identifiqui, i el senyor Francesc Fàbregas. La propera. No està de més recordar l'adagi llatí bonum si brevis vis bonum. Demanem una mica de concisió. Molt bé. El meu nom és Miquel Soriano. Soc catedràtic d'universitat en l'àmbit de seguretat de la informació. De fet, dirigeixo la tesi doctoral del Jordi. I m'agradaria dir-vos també que actualment soc vicerrector de la universitat. Volia fer 2 o 3 comentaris. Una cosa que he comentat quan el Jordi Martí deia els avantatges, hi ha un que mai surt a la literatura i mai el dieu, però per mi és important, que és el tema dels col·legis electorals que ja puc configurar. És a dir, ara amb una elecció en paper, jo el que faig és un col·legi aquí, un col·legi allà, llavors jo puc saber per sectors, mira, aquí a Sants Montjuïc m'han votat un 30%, en canvi a les Corts m'han votat un 50% i a Sant Martí m'han votat un 60%. Per tant, ja sé on em tracten millor i on em tracten pitjor. Aquí jo puc configurar les urnes tan bé com vulgui, és a dir, puc tenir una única urna. De manera que jo puc saber el resultat, o sigui, es pot saber el resultat global sense saber els resultats parcials. I això em sembla que en alguns casos és una informació important. Us ho dic, per exemple, pel que he pogut viure jo a la universitat quan s'han fet determinades eleccions, que algun rector, quan ha sortit, ha castigat potser alguna determinada escola perquè allà no m'han tractat bé. Això era una primera observació. La segona observació, ja que en Jordi Martí ha esmentat el tema de les votacions de la Diagonal, ho ha comentat així de passada i abans ha sortit una altra empresa, voldria dir, jo vaig participar tant en l'anàlisi prèvia, amb l'auditoria, absolutament en tot. Llavors, tots els atacs que es van fer els teníem identificats i, de fet, van passar tots menys un dels que teníem identificats. Hi havia un mes que podia haver passat i no va passar, afortunadament. I no va ser culpa de Saitel. El que volia dir a la Generalitat, ja que tenim representants, és que el sistema funciona perfectament. Tot el que va fallar allà va ser culpa d'una altra companyia que algú l'ha esmentat i lamento molt que els diaris catalans, els 2 diaris catalans amb més tirada, no van voler publicar una carta que havíem escrit els 5 catedràtics a nivell estatal que treballem amb el tema. 5 catedràtics a nivell estatal van començar a dir ha passat això, això i això, la culpa ha sigut això, i d'alguna forma el que volíem era que una empresa catalana
que havia treballat molt bé i que no tenia cap culpa quedés marcada i en aquest cas diré els noms, ni La Vanguardia ni el periòdico ens ho van voler publicar. Sembla que hi ha notícies potser vinculades amb el món del folklore que són més interessants que això. Només aquestes dues observacions. Queda dit. En Joan Contijoch, sisplau. Hola, bona tarda. Jo em dic Joan Contijoch, soc advocat i politòleg. En aquest cas em presento com a assessor del grup parlamentari de Convergència i Unió al Congrés dels Diputats, perquè a mi el que m'interessa és més la vertent legislativa, que com bé el company advocat ha comentat, que a nivell espanyol tenim el famós voto rogado, que es va canviar a les darreries de la legislatura del Zapatero, el 2011, i que és com bé sabreu, consisteix en que tot ciutadà que viu a l'estranger antigament rebia la documentació, podia votar. Ara el que ha de fer és demanar la documentació, demanar que pot votar i després rebre la documentació per votar, és a dir, és un doble impediment. Llavors, dic que per part del nostre grup parlamentari s'ha presentat una proposició no de llei perquè es canviï aquesta legislació i que es torni al que era anteriorment, que no es diu voto rogado, simplement de rebre la documentació, i a part hem proposat que s'estudiï totes les propostes i modificacions per encabir el que és el vot electrònic a la legislació espanyola. Llavors, per part meva, el que m'agradaria saber és quan vosaltres heu estat en un país, en aquests 19 països que heu implementat el vot electrònic, és la part legislativa, és a dir, saber si quan heu arribat hi havia una reforma electoral, si vosaltres heu fet lobby perquè hi hagués una reforma electoral perquè evidentment us interessava implementar el vostre model de negoci, o de quina forma hi ha hagut el canvi legislatiu en el país en concret per poder implementar aquest vot, perquè com bé has dit, en alguns casos hi ha reforma constitucional i en el cas espanyol és llei orgànica, o sigui que és una modificació suficientment important com perquè hi hagi un debat polític al voltant. Llavors és per saber la vostra experiència. Gràcies. Una pregunta molt concreta. Soc Francesc Fàbregas, estic aquí al CIDOB de tècnic de projectes. M'agradaria saber la capacitat del vot electrònic per vèncer dificultats de vot tradicional a zones aïllades, rurals, molt remotes. Sobretot parlo a partir d'experiència d'haver estat observador electoral en missions internacionals, perquè penso que pot donar una bona solució al vot electrònic a zones rurals, zones aïllades. Ara, al pensar en països més aviat en vies de desenvolupament, penso en les dificultats tècniques d'això, de tenir els elements necessaris. Aleshores, m'agradaria preguntar-vos si us heu trobat en aquest cas, sobretot pensant en l'exemple que ha dit el Jordi Martí de l'experiència que esteu començant o iniciant a Congo, República Democràtica, com veieu això? Gràcies. A veure, a nivell d'experiència, en resposta al Joan, de quina experiència normalment tenim amb el que és la llei electoral, jo podria parlar de dues bandes. Hi ha algunes que és que ja arribem, que la llei electoral existeix. La primera experiència que podria dir que quan vam començar nosaltres va ser a Suïssa. Allí fan referèndums cada 3 mesos i, per tant, van introduir ja una llei electoral per vot per internet perquè, clar, cada 3 mesos muntar col·legis electorals és bastant farragós. I allí ens vam trobar amb una llei electoral que et permetia per temes intents de riscos, per exemple, van posar un marge. Van dir com a màxim un 10% del cens. Perquè van dir, en el cas que aquest experiment no funcioni, tenim controlat quin és el màxim número d'electors que podien estar afectats. I hem estat allí des dels principis, vam començar el 2004 i, per exemple, ara al gener, han aprovat ja una nova llei en què amplien aquests marges a un 50, inclús un 100%. I aquí, no vull dir que hem fet lobby. L'únic que passa és que aquí sí que, per exemple, ens han consultat durant tot aquest temps temes com ho estan fent nosaltres a nivell de transparència. I aquí ara, per augmentar per augmentar el volum de cens que pot participar per vot per internet, han fet ara uns requisits d'estandardització que ja demanen, per exemple, procediments de transparència i d'auditoria com els que estem implementant. Es pot considerar lobby? No hem sigut només nosaltres. Un dels avantatges que tenim és que al treballar també des del punt de vista acadèmic estem bastant més enllà i, a més, combreguem bastant amb els acadèmics, que són els principals que estan treballant en el tema.
Però bueno, jo crec que també és important això, no és un tema a vegades de lobby, sinó estar treballant amb tecnologia puntera, no? I en altres països doncs, també hem estat assessorant, però bueno, el que és més difícil és fer aquest pas, no? D'introduir el vot electrònic. El que normalment he vist és això, que en alguns països el que fan és, per controlar el risc, no l'ofereixen a tothom. Ara també, fa poc, també a Canadà doncs, va haver un comitè que també ha estat treballant amb aquest tema de com podien facilitar la legislació i també han col·laborat. No han sigut els únics, o sigui, pots col·laborar de forma pública o, per exemple, amb el NIST, amb l'Institut Nacional d'Estàndards i Tecnologies dels Estats Units. O sigui, nosaltres col·laborem més i, a més, de forma bastant oberta. No anem a muntar un lobby i agafar la meva tecnologia, no? I això és el que també, i és una forma també en part per facilitar això, la introducció del vot electrònic en països i posant exemples per facilitar aquesta entrada. Tampoc no té per què ser de cop si es vol, no? I és la forma normalment en què treballem, no? Respecte a lo de zones rurals i treballar en països no desenvolupats, no? Aquí, a veure, també un dels casos, això me'n recorda bastant a Austràlia, no? Perquè allí estan treballant molt amb el tema del vot per internet perquè justament la gent viu igual a 400 quilòmetres del col·legi electoral més proper i en pistes d'aquestes. Allí estan treballant, però clar, és un país bastant tecnològic. O sigui, el problema principal és fàcil veure-ho en països desenvolupats, no? Però en països no desenvolupats és més difícil. Aquí hem treballat amb alguns països, per exemple, en Filipines, o per exemple l'Indonèsia, que tenen moltes illes i allí tenen moltes problemàtiques a l'hora d'enviar el que és els vots. El que passa és que de moment està tot molt plantejat en tecnologia. O sigui, pots muntar enllaços satèl·lit, però són costosos. Aquí estem fent també recerca amb algunes universitats de mirar a veure com es podrien fer enllaços de xarxes d'aquestes que són que tolerants a desconnexió per facilitar el tema. Però hi ha un punt que és aquest de la tecnologia que costa més. El que sí que hem ajudat molt amb el tema del que és l'auditoria és a facilitar que no hagin de gastar-se tants diners amb terminals de vots específics. Perquè quan per exemple, si te'n vas als Estats Units o en molts llocs, ells et diuen no, nosaltres tenim aquest terminal de vot, que és una tecnologia superpuntera, que resisteix no sé quants cops el que sigui, diu, però quan preguntes el preu és caríssim. Igual un terminal de vots d'aquests et costa $3.000. Nosaltres el que hem treballat molt és amb el fet de poder facilitar que amb software, el que deia abans, que puguis utilitzar qualsevol tipus de terminal, que si passés alguna cosa pots detectar que allò no està funcionant correctament i si és necessari el tanques o reinicies el que sigui. Aquí hem treballat més per un tema de reducció de costos d'introduir la tecnologia en aquests països no desenvolupats utilitzant ordinadors estàndard, que no calgui comprar-se ordinadors específics. Però el tema de les comunicacions és el tema una mica més difícil. Jo només complementaré el que ha dit el Jordi. En el Miquel no li puc complementar res perquè això era un comentari que és benvingut per part nostra. En el Joan, jo soc una mica més agosarat que el Jordi. Nosaltres hi ha diversos escenaris cada cop que entrem en un país en què ens trobem. Primer és que hi ha països que el vot per internet és il·legal. I llavors aquí els canvis legislatius són necessaris. Directament que algú ha prohibit el vot per internet per algun motiu o un altre. Això crec que ha passat, si no m'equivoco, a Holanda o Bèlgica, un d'aquests dos països. A Holanda. Aquí doncs has de treballar, no només tu com a empresa, sinó també és una qüestió de ser conscient en els legisladors de que si ho volen se'ls explica. I nosaltres, com a empresa, i per exemple la meva feina és reunir-me tantes vegades que em faci falta amb legisladors o sobretot comissions electorals al meu mercat i jo em reuneixo si fa falta 20, 30, 40, 50 vegades per explicar el per què, fer el procés, quins són els beneficis, com funciona, quina és l'auditoria, intentar convèncer que la tecnologia és segura. Altres països, per exemple, seria un cas semblant al d'Espanya. A Espanya el vot per internet no és il·legal, però la llei electoral no t'ho permet fer. Llavors seria un cas d'alegalitat. Aquí a l'Estat pots fer consultes
Pots treballar el vot per internet per a les universitats, pots treballar el vot per internet als col·legis professionals i llavors generes una mica de confiança. Això en molts països, per exemple, a Sud-àfrica o altres països del món, comences a poc, comences amb consultes ciutadanes, vinculants o no vinculants, eleccions a col·legis professionals, eleccions a universitats, perquè els usuaris se n'adonin que la tecnologia és segura. Hi ha països en què, evidentment, són països que democràticament neixen molt més, diguéssim, mitjans del segle XX o finals del segle XX, i aquesta gent, aquests que tenen la democràcia recent, volen adoptar les noves tecnologies, estan convençuts que les noves tecnologies és el que farà que una democràcia sigui forta. Quan parlem del vot per internet, abans no ho he dit, deixem-me puntualitzar que no es tracta només del vot per internet, es tracta de que el ciutadà té el poder per decidir més properament el que passa en el seu país. D'acord? És a dir, el ciutadà, si tu ofereixes vot per internet, el ciutadà no només decidirà que pot votar cada 4 anys, voldrà poder decidir més, voldrà poder fer com a Suïssa cada 3 mesos que li preguntin pressupostos... Incrementa la participació? Incrementa la participació. Hi ha estudis nosaltres propis que demostren que sí. No te puc dir que sempre és així, però incrementa la participació. Incrementa la conveniència del votant. El votant se'n vol anar a la platja i pot votar per internet. El votant està viatjant i pot votar per internet. El votant sap que vot per internet li arribarà. Tots els catalans que estan arreu del món, quants d'ells votaran? Aniran al consolat espanyol o a l'ambaixada que potser els queda 300, 400, 500, 1.000 quilòmetres per anar a registrar-se, anar a buscar els seus papers, anar a votar i sabent que potser el seu vot arribarà 2 setmanes tard. La gent ho incrementarà, previsiblement. I llavors, bàsicament, al final, nosaltres com a empresa proveïm software, no som una potència de fer lobbies, no podem, ni tampoc en tenim ganes. Però sí que expliquem tantes i tantes vegades els beneficis que comporta pel votant i, sobretot, també per l'Estat, que no només aquest, per el que sigui, en qüestions d'autobilitat, transparència o eficàcia. Una altra cosa és que l'Estat on vas a parlar o els governants els interessi introduir transparència, utilitat, eficiència, eficàcia, tot això és diferent. I en el Francesc me preguntava sobre les dificultats tècniques i sobre el Congo. El projecte del Congo és, bàsicament, per posar-te en context, donarem formació a través d'una universitat local a prop de 400.000 treballadors de col·legis electorals. El Congo és una de les democràcies més grans d'Àfrica i és un país molt extens, com ho coneixes, com deus conèixer. Té molts col·legis electorals i necessita molts treballadors. Aquests treballadors, la majoria d'ells, són treballadors que no estan qualificats, no saben prou feines, potser que tinguin un títol universitari, però amb prou feines a vegades saben entendre un llibre bàsic d'instruccions. Llavors, a través d'aquesta universitat donem formació a aquests treballadors. Com ho fem? Doncs superant les dificultats tècniques, és a dir, el que anirem és aquesta gent, els que tinguin accés a internet podran formar-se a través d'internet i els que no muntarem tallers de formació locals, poble per poble, bàsicament amb un projector, un ordinador i un DVD que anirà repartint i els faràs la formació. Al final de la formació els fas un examen i te n'assegures. Molt bé. Sisplau, si pots identificar. Sí. Hola, molt bona tarda a tothom. El meu nom és Gerard Vidal, soc enginyer de telecomunicacions i també vinc de la Generalitat, on actualment estic al Departament d'Interior, al gabinet del conseller. Bé, abans de res m'agradaria felicitar-vos com a empresa perquè crec que no m'equivoco si dic que sou el Google català del vot electrònic, per tant crec que és algo molt significatiu i del qual ens hem de sentir tots molt orgullosos com a catalans. Havent dit això, m'agradaria fer-li un parell de preguntes al senyor Puiggalí. La primera és referent a l'únic element de punt de fallida, és a dir, quan es vota, has comentat que els vots fan cap a un servidor, llavors aquest servidor d'alguna manera és atacable per atacs de negació de servei, un únic punt de fallida. Llavors, abans també heu comentat diverses vegades que sou proveïdors de software, llavors no sé això, el hardware que ho integre, qui el posa i en definitiva com es gestiona aquest escenari, aquest possible escenari
que pot haver aquest tipus d'atac. I el segon aspecte que voldria preguntar-li és referent a la tecnologia Bitcoin, i dic tecnologia i no moneda, perquè moneda és una de les moltes aplicacions que aniran sortint, crec jo, perquè la tecnologia Bitcoin jo crec que el que soluciona per primera vegada en la història és que permet que hi hagi un sistema de confiança distribuït i crec que això pot revolucionar els processos en els quals actualment hi ha una unitat central. Llavors, per exemple, el tema del vot se podrà descentralitzar en què no hi hagi un únic òrgan en el qual confiar. Llavors, com veieu també aquesta tecnologia específicament aplicada al vostre camp i com creieu que això avançarà? Gràcies. Vale. Bueno, respecte a l'únic punt de fallida, no? Al final és un tema d'infraestructura, no? I què hem treballat? Doncs hem treballat de moltes maneres. Normalment, per exemple, a Noruega, ells tenen allí, doncs, com que la infraestructura és del propi govern, doncs allí sí que tenen inclús 2 data centers replicats amb llocs diferents, separats, inclús em sembla que estan a 400 quilòmetres, no? I esclar, tot depèn també de quin és el client, no? Però bueno, normalment el que treballem és això, en diferents servidors, tot redundant, balancejadors, etc. Llavors fem recomanacions, no? Normalment, però a veure, tot això és més o menys solucionable, no? De fet, a veure, algú es podia plantejar, hi ha atacs de negació de servei? Sí, és un possible atac, no? El que passa és que al final un atac de negació de servei et durarà cert temps. O sigui, si algú no pot votar en aquell moment, doncs ho provarà més tard. O sigui, una de les coses importants és si ens plantegéssim un atac similar amb el correu postal, no? Si algú agafés i digués, mira, agafo aquesta saca i la llenço. Vull dir, ningú s'entera i no saps que hi ha hagut un atac i llavors dius, bueno, aquells vots s'han perdut, no? Llavors, un atac de negació de servei, primer et dones compte quan està passant i llavors pots reaccionar, no? Normalment, el període de vot per internet està obert, en el cas, per exemple, de Noruega, tenen tot un mes sencer, perquè ho fan per vot avançat, no? Per tant, no pots estar tot un mes sencer intentant fer un atac, no? I d'alguna manera et dones compte quan et passa i pots reaccionar, no? O sigui, en els pitjors dels casos, si fos necessari, doncs, podries inclús ampliar el període de vot per compensar doncs, igual tot aquell temps que no hi ha hagut disponibilitat, no? Per tant, existeix, però una de les avantatges és que el pots detectar i pots reaccionar. En altres entorns és més difícil. O sigui, si et desapareix una saca de correu postal, doncs, no saps què ha passat i no saps per què. O sigui, de fet, ningú s'ha plantejat mai si això està passant com a atac de negació de servei o és accidental, no? I després, respecte a allò de Bitcoin, a veure, els objectius són bastant diferents. O sigui, Bitcoin al final és per generar, doncs, el que està buscant seria l'equivalència a tenir doncs, un paper, una moneda, no?, que puguis reutilitzar i fer pagaments i clar, no hi ha una part de secret allí. O sigui, un dels components principals o importants del vot electrònic és el secret, no? Tu necessites saber quin valor té allò, no? A sobre es poden desenvolupar que estan treballant en criptografia, que podran dir també que sigui anònim, que sigui descomptable, si en cap superior, i això és una tecnologia molt funcionant ara mateix. Estaríem parlant de, no sé, serà antic, sap, no? D'artista, però l'escenari que té un entorn distribuït. No, sí, l'hem contemplat. Hi ha el que diuen esquemes de signatura distribuïda, que el que permeten és que més d'una persona, o sigui, quan estàs votant, també participin diferents persones. O sigui, nosaltres, en aquest sentit, també estem fent recerca amb altres maneres o altres millores que es poden fer a nivell criptogràfic. És una mica el que explicava al principi. Quan van començar ens enfocàvem molt en el que era la privadesa i la integritat i a mesura que han anat evolucionant la criptografia, doncs, per exemple, ara estem treballant en processos que a més t'afegeixen aquesta transparència. D'aquí uns anys estarem treballant utilitzant criptografia equivalent de Bitcoin per encara fer que el procés estigui més distribuït i, per tant, depengui ja no només d'una mesa electoral, sinó dels propis votants en si.
podria ser possible. No? Hi ha gent que està fent recerca en aquest sentit. La problemàtica principal és quan fas el pas en el que seria un entorn real. No? Quan dius, ostres, si al final un votant per poder votar doncs, ha d'esperar mitja hora, no et votarà. Llavors, avui en dia, doncs, tècniques criptogràfiques que s'estan estudiant, no? Encara no s'estan implementant, no és el cas del Bitcoin. Sí que hi ha una problemàtica per generar... Bueno, problemàtica no, o sigui, un dels problemes, de les forces del Bitcoin és que no pots generar moneda falsa fàcilment, no? Però en canvi, en el tema del vot electrònic, doncs, el que necessites és que qualsevol mesura, qualsevol millora des del punt de vista criptogràfic que implementis, has de garantir que no t'estigui frenant, per exemple, que sigui usable de cara al votant, no? Que no trobis que al final, per donar una garantia tan gran, doncs resulta que cada vot triga una hora, no? Llavors, en un futur, segurament, el que estem plantejant ara, d'aquí un futur diràs, ui, això era molt senzill, no? I no tinc cap dubte de que en un futur inclús encara les coses hauran millorat i podem oferir encara més transparència o ens estarem adaptant a nous riscos que potser avui en dia no es donen compte que existeixen. Endavant. Anna Mèlic.
Si em contesta a mi les llistes obertes i tu a Suïssa, et sembla? Només per la seva resposta. Llistes obertes. A la Unió dels Emirats Àrabs es vota amb llista oberta. L'elector pot elegir quatre candidats que se li ofereixen per cada circumscripció, que oscil·len, si no m'equivoco, entre 30 i 70. I bàsicament el procés és molt fàcil. Vostè, quan se li presenta, li surten cada candidat amb la seva fotografia, el seu nom, un número i a vegades un símbol identificatiu per a la gent que no sap llegir, per poder, i depèn de quins països també es vincula a colors. I vostè va clicant sobre els candidats i va formant la seva llista. És una qüestió de disseny de la butlleta de vot. I bàsicament és això, al final és el disseny de la butlleta de vot i el disseny del procés. I per això nosaltres tenim un equip a l'empresa de gent que està dedicada completament al disseny de la butlleta de vot de cada país, perquè s'adapti a les necessitats de cada país, com vostè diu, llistes obertes. És més complexa perquè no és votar sobre una llista, però s'ha votat sobre persones. El procés és diferent, però el que es fa és facilitar al màxim aquest procés. Llavors, jo no crec que això sigui un problema. Al final és qüestió d'educació del votant. El votant a la Unió dels Emirats Àrabs, abans de passar a la terminal de vot que vota per internet, que està dins d'un col·legi electoral, abans de passar a la terminal de vot, té unes estacions de vot fictici on pot entrenar, on pot fer les proves que sigui pertinents i pot demanar ajuda i pot demanar tot el que vulgui per resoldre els seus dubtes. I allà pot estar mitja hora, una hora, fins que sap fer-ho i treure la confiança per entrar dins i fer-ho. Al final és una qüestió d'educació. Un cop ho hagi fet una vegada, 2 vegades, 3 vegades i això tiri endavant, no hi haurà cap més problema. Jo només volia afegir amb el que és les llistes obertes que per la meva experiència normalment el vot electrònic s'utilitza justament per consolidar aquest model. Perquè, clar, amb vot electrònic, un dels problemes de les llistes obertes és que és fàcil cometre errors que invaliden el vot. I, per tant, en països que tenen llistes obertes, la problemàtica principal que tenen és el percentatge bastant alt, em sembla que en Austràlia arriben a un 6% de vots invàlids perquè han marcat malament o alguna cosa així, o han posat la mateixa prioritat a un candidat o a 2 candidats diferents. Llavors, això, un dels avantatges d'introduir el vot electrònic és que justament pot detectar aquests errors i t'avisa. I abans d'emetre un vot et diu un moment, que t'has descuidat de votar alguna més, has seleccionat més candidats dels que podies, i per tant l'experiència normalment és al revés. La introducció al vot electrònic està fent que es consolidi més l'ús del que són les llistes obertes o el vot preferencial. Experiències així curioses, a part dels Emirats, que el problema que passa amb els Emirats és que em sembla que els candidats poden ser tots els emiratís. O sigui que podries arribar a tenir 200.000, per exemple, candidats a escollir. O sigui, es pot presentar... T'has de registrar i pagar. Si ens trenquem amb diferents Emirats és diferent. Però a Austràlia els vots en paper arriben a fer 1,20 m. Perquè tens igual de l'ordre de 90 candidats i a més els prioritzes de l'1 al 90, si vols, o ho fas directament en llistes. Llavors, què ha passat? En aquests països normalment la tendència és a triar el vot electrònic perquè volen consolidar aquest model. No és per dir, no, perquè volem tirar enrere i tornar a les llistes tancades. De fet, inclús diria que en el cas de les llistes tancades, en alguns països, no han fet el pas del vot electrònic, com a mínim en els col·legis electorals, perquè fa que sigui més lent el procés. O sigui, aquí, per exemple, aquí mateix, què fas? Tu pots portar el teu sobre ja des de casa i vas directament, fas cua i ho pots a l'urna. Si haguessis de fer cua darrere un ordinador que la gent, fins que no s'acostuma al procés de vot, triga més a votar. O sigui, estàs forçant que la gent voti en el mateix col·legi electoral que no pas que porti el seu vot preparat des de casa. Llavors, normalment jo diria que és el contrari, que el vot electrònic el que fa és obrir o consolidar el que serien les llistes obertes. Respecte a l'economia suïssa, doncs, a mi el que m'estava arribant ara és que justament per reduir costos, un dels problemes és que el vot electrònic, quan s'introdueixen en els països, no és per substituir els altres canals de vot. Llavors,
Acostuma a ser un cost addicional, sí. Però, per exemple, ara a Suïssa, amb el que m'havia arribat, i per això havien augmentat els percentatges, no? Perquè, com deia abans, estava només un 10% del cens podia votar per internet. Ara els estan ampliant perquè hi hagi més gent que voti remotament i llavors aleshores s'estaven plantejant que la gent que vulgui votar per correu postal faci la sol·licitud i a més també estaven plantejant-se reduir el nombre de col·legis electorals presencials per als referèndums, inclús les hores que estan oberts, per reduir costos. Perquè si no, el primer pas, si mantens tots els canals, el que estàs és afegint un més. Llavors aquí no hi ha una reducció. Molt bé. No sé si hi ha cap pregunta més. Sí, molt ràpidament, sisplau. El micro és allà. Si no, no ens poden escoltar des de l'exterior. Hola, soc Èrica, soc advocada dedicada al dret TIC, dret digital. I tinc una pregunta de cara al tema de la usabilitat del DNI. Sabem que realment, com han dit abans, que realment no facilita la identificació. Què opineu del cas d'Estònia en la identificació mòbil, en el mòbil? Què poden fer? Volia saber la vostra opinió. I aquest senyor d'aquí, un segon que passarà el micro, també torno a reiterar, sisplau, molt ràpidament i molta concisió. Hola, me llamo Jay Libove, yo soy el responsable de seguridad informática y protección de datos a una empresa catalana que es la empresa tercera más grande de juegos online del mundo. Y tengo un montón de años como informático, después ingeniero de seguridad informática, después protección de datos y en los últimos años lo que me quieren pagar. Y mi pregunta es mucho más al nivel práctico sobre, vivimos en una edad en que no podemos confiar ni en el certificado digital de la página web a que accedemos para ir al banco, ni en la seguridad o fiabilidad de los softwares que descargamos o tenemos en el ordenador. En un mundo con el NSA y todos los otros gobiernos del mundo que hacen los trucos contra sus poblaciones y todos los otros en el mundo. Entonces, aunque tienen un sistema perfectamente diseñado, aunque con metas un poco al opuesto como la anonimidad, pero a la vez la posibilidad de la persona que hace votar comprobar que realmente al llegar al sistema su voto es lo que intentó de votar. Y mi duda es que en ese mundo sea posible realmente implantar un sistema ESA con suficiente confianza y fiabilidad y transparencia y anonimidad, que más o menos es una meta imposible. Endavant. A veure, respecte a l'Èrica, el DNI a Estònia. O sigui, al final, el que han fet a Estònia és que el DNI electrònic, o sigui, perquè el que estan utilitzant en el mòbil és que les empreses de telecomunicacions allí permeten instal·lar a la SIM del mòbil el propi DNI electrònic. Llavors, allò ha facilitat bastant també l'ús del DNI electrònic i sobretot allí ho estan utilitzant molt per identificar i per votar. Estònia és un cas bastant, un cas d'èxit del que seria la implementació del DNI electrònic tant a nivell Europa com a nivell del món. Per què? Perquè van apostar des del principi. Van agafar i van dir... Ells van passar amb alguns passos, quan van començar a fer el vot electrònic, van dir, per votar t'has d'identificar amb DNI electrònic i van passar per passos que aquí encara estem allí una mica estancats. I ells van agafar i van dir que la gent utilitzi el DNI electrònic. El primer problema és que la gent no tenia lectors, o sigui, tenia el DNI però no sabia què fer amb ells. I llavors, després, a la següent elecció, van facilitar lectors a tothom i ells han anat evolucionant tenint en ment que és un país bastant, entre cometes, bastant nou a Europa i llavors ja des del principi van apostar bastant a el que serien les noves tecnologies de la informació. I per tant, allí la gent jo crec que també és especial. És més fàcil començar de nou que no pas intentar introduir una idea nova a el que seria un país.
Seria una solució, seria perfecta. O sigui, nosaltres apostem bastant i creiem que el DNI electrònic seria la millor forma de poder-te identificar remotament, no? Perquè això et solucionaria molts problemes de que la gent no hauria d'anar a ambaixades, etc., no? Que s'està parlant molt ara del vot, del vot dels catalans que viuen a l'estranger, no? El que passa és que és un pas que ha de fer l'administració pública. Nosaltres no podem facilitar DNIs electrònics i aquí creiem que és una bona experiència i ens agradaria que en un futur acabéssim allí, però de moment estem encara lluny. Respecte a català, castellano... Castellano es más fácil. Sí. No, perfecto, pues si quieres me lo hago en castellano. A ver, hay un tema, sí, es difícil. Cuando la gente se plantea lo que es cualquier cosa que esté relacionada a Internet, ¿no? La gente dice, ¿cómo podemos tener confianza en NSA, etcétera? No. Yo creo que más que responderte a esto, porque los riesgos siempre existen, o sea, el problema principal del voto electrónico, o el voto en general, es que cualquier canal de voto tiene problemas de seguridad, sea tradicional, sea postal, sea por Internet, ¿no? Y entonces lo importante es saber cómo gestionas esos problemas. Recientemente, el año pasado estuve en agosto en una conferencia de voto electrónico y empezaron a introducir cosas que la gente no se plantea. La gente se piensa que la tecnología se utiliza para atacar la tecnología y allí se está planteando ya ataques utilizando tecnología, pero en el voto tradicional. O sea, cámaras espías, gente que... Y hay ataques reales, ha pasado en Canadá. En Canadá normalmente los votantes se registran y entonces, los llaman por teléfono, tienes que ir a tal colegio electoral. Hubo un ataque famoso que se llama las robocalls, ¿no? Que configuraron una centralita electrónica y empezaron a llamar votantes de un partido político diciéndoles, tienes que ir a votar a este colegio electoral. Y el día de la elección fueron allí y resulta, no, tú no estás en el censo. O sea, si hay que plantearse dónde está la seguridad, no existe en ningún sitio, ¿no? Y entonces lo importante es evaluar esas medidas. Nosotros trabajamos en mirar que esas medidas sean auditables. Entonces, te están atacando, lo puedes detectar y entonces utiliza otro ordenador o, por ejemplo, si no te fías, votas de forma tradicional, ¿no? Es allí donde nosotros nos hemos enfocado más, en esa auditoría, ¿no? Entonces, no sé, ¿te puedo convencer? No lo sé. Pero lo que te puedo decir es que todo lo que hacemos nosotros está publicado y entonces hay gente, ¿no? Sobre todo académicos como gente que está aquí, ¿no? Que entonces, como Miquel, ¿no? Pues que están siempre auditando lo que estamos haciendo nosotros. O sea, al final, una cosa importante es que nosotros utilizamos criptografía y la criptografía al final se basa en que tu clave privada la estés protegiendo. Todo el resto son algoritmos públicos y son auditables. Entonces, mientras puedas garantizar eso, sería la parte o la pieza más importante, ¿no? Mi duda proviene mucho más de... Hauríem d'anar acabant, Hauríem d'anar acabant. Sí. Tendríamos que ir terminando. Si es molt ràpid... Bueno, sí, es como dijiste sobre los ataques de side channel. Es que si el código es perfecto y es público y es auditado, entonces yo como un gobierno que quiero apoyar la transición, ataco a los terminales de los usuarios. Bueno, ese es mi duda, mucho más que los que has respondido. Entonces, si atacas un terminal y intentas manipular el voto, el votante lo detecta. Sí, por ejemplo, Noruega, el votante emite su voto, ¿no? Y entonces por SMS recibe un código para poder verificar con un papel si realmente el contenido era correcto. Entonces, alguien te puede estar atacando el ordenador, pero necesitaría también atacar el móvil y además también el papel que no ve. Entonces, tienes que utilizar mecanismos de más de un canal en esos casos, ¿no? Molt bé, doncs aquí clouríem l'acte. Jo penso que ha estat molt interessant. Jo simplement una molt breu reflexió. A les darreres eleccions, no era vot electrònic, municipals de la ciutat de Girona, no sé si ho recordeu, Esquerra Republicana no va treure cap regidor. Hi havia un regidor que ballava, que se'l van portar a la CUP, perquè algú, seria interessant saber qui,
va posar a la butlleta d'Esquerra Republicana, que era immaculada, mai millor dit, una estampeta de Sant Josep Maria Escrivà de Balaguer, que com tots sabem és fundador d'Esquerra Republicana, o era fundador. Bé, potser també caldria, és una petita reflexió, per tal de que el votant pugui frustrar a la classe política o als partits polítics, idear elements electrònics que poguessin facilitar un vot no vàlid, que en definitiva seria un vot de càstig. Tots aquells que hem participat en processos electorals hem vist, no sé, afirmacions molt contundents, insults, visca el Barça i visca Catalunya, etc. En aquest cas, potser també seria, bé, evidentment és una nota, no sé si d'humor, però anecdòtica, però la veritat és que va haver-hi una polèmica que va seguir durant dies perquè, evidentment, o no evidentment, Esquerra Republicana de Girona va intentar justificar aquella butlleta amb aquella estampeta, que això també és bastant divertit. Però bé, dit això, a mi m'ha semblat molt interessant, evidentment no conec la vostra opinió, però m'ha semblat que, arran de les preguntes, que hi havia un seguiment intens de les explicacions dels dos Jordis, d'en Jordi Puiggalí i d'en Jordi Martí. Sens dubte, el món de la participació electoral evolucionarà, no sabem cap a on, almenys, o sí sabem que el vot electrònic probablement hi desenvoluparà un rol important i creixent. Ara bé, com bé apuntava en Joan Contijoc, i em sembla que algú altre, precisa també de canvis legislatius, que hi ha països que tenen ganes de tirar-los endavant, en canvi hi ha d'altres països, com explicaves el cas d'Holanda, em sembla que hagin anat més enrere que no pas cap endavant. Veurem com va evolucionant. En tot cas, una empresa com la vostra, que tu l'has qualificat del Microsoft i em sembla que per allà se l'ha qualificat del Google català, doncs bé, només falta que us diguin l'Apple, també per empreses referents en aquest món, però sens dubte sembla que sou gent emprenedora i que podreu marcar d'alguna manera l'agenda política o l'agenda de la participació electoral. Moltes gràcies de nou, per mi ha estat molt interessant, era un món completament nou per mi i molt desconegut, i em sembla que, bé, les teves explicacions criptogràfiques, matemàtiques, aritmètiques, logarítmiques, alguns no són massa avesats en la matèria, però crec que tots hem pogut fer o tenir una radiografia i una foto, una picture de com s'estan movent les coses en aquest món. De nou, moltes gràcies. Aprofito de nou, gràcies al públic i també als amics de Catalans del Món, perquè abans he dit Catalans pel Món, que també són Catalans pel Món, per cert, i de nou a l'amic Marc Zabal. Moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a tu.